Fallera, Desiré, Tarcons i Serro. Es pren la decisió de nomenar Regina de la Festa de l'any 2012 la fallera Pepi Barber i Pons, que ve acompanyada pel faller Emilio Felipe Pons i Meló. La Comissió de la Falla Portal nomena Regina de l'Art de l'any 2012 a la fallera Anna Escrivà i Company, que ve acompanyada pel faller Cándido Jiménez i Montpó. Es decideix també nomenar Regina de la Poesia de l'any 2012 a la fallera Lorena Xolvi i Sansoloni, que ve acompanyada pel faller Ivan Almiñana i Sansoloni. Per finalitzar aquests nomenaments, la Comissió de la Falla Portal de Valldigna ha escollit com a Regina del Foc de l'any 2012 la fallera Maite López i Rodríguez, que ve acompanyada pel faller Joan Enric Jimeno i Franco. Senyores, senyors, fallera major de la Falla Portal de Valldigna per a l'any 2012, Mariam Talents i Artigas. De l'any 2012, Mariam Talents i Artigas. Mariam, la felicitat desitjada, cercada i anhelada, avui ja l'has trobada. Està amb tu, l'estàs vivint. Tenies un somni i aquest ja s'ha complit. Lídia, el teu regnat ha sigut una il·lusió complida, però segur que t'ha passat sense quasi adonar-te. Amarada de Melàngia, has après públic i amistat. Ara ha arribat l'hora del teu comiat com a fallera major de la Falla Portal. I ens agradaria que us contàrem com has viscut el teu regnat. Fallers, falleres, amics, familiars i tots els que ens acompanyeu, molt bona nit a tots i gràcies per estar ací. Ara fa un any vaig tindre l'oportunitat de poder-vos començar a narrar una història fallera, en concret la meua. Parlava d'una xiqueta que a la fi va complir el somni de tota dona fallera, somni que des de ben menudeta havia perseguit. El meu desig s'ha complit, però la història no hi acaba, sinó que continua. Vos puc assegurar que he passat un any meravellós, on he disfrutat al màxim i per tot arreu. Tots els inicis tenen un final. En el meu cas, jo vos dic un fins aviat. Moltes gràcies per la vostra paciència i fins sempre.
Felip farà els honors i acompanyarà a Mariam al centre de l'escenari per tal de que siga distingida com a fallera major de la Falla Portal de Valldigna per a l'any 2012. Posarà a Mariam la banda que la ressaltarà d'entre totes les falleres. Mariam, ja distingida, fallera major de la Falla Portal de Valldigna, posarà la primera banda de la seva cor d'honor a Lídia. Sabem que avui estàs molt feliç i encara que, pot ser, els nervis que siguin difícils de controlar per l'emoció, ens agradaria que intentares contar-nos els teus pensaments del que avui, de manera especial, estàs vivint. Bona nit a tots, amics, fallers, falleres i familiars. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquesta nit tan especial per a mi. És un orgull dirigir-me a tots vosaltres con la fallera major del 2012 de la Falla Portal de Valldigna. Els que viviu les falles amb la mateixa intensitat que jo, podeu entendre l'emoció que se sent en ser nomenada la màxima representant de la teva falla. I ja sols em resta dir-vos bona nit. Visca les falles de Tavernes i visca la Falla Portal. Regina infantil de la festa de l'any 2012, la fallereta Júlia Peiró i Donato, que ve acompanyada pel falleret José Fonseca i Sala. La comissió de la Falla Portal nomena Regina infantil de l'any 2012 a la fallereta Victòria Minguez i Magraner, que ve acompanyada pel falleret Andreu Pons i Serpa. Es decideix també
nomenar Regina Infantil de la Poesia de l'any 2012 a la fallereta Mar Alberola i Brines, que ve acompanyada pel falleret Lluís Magraner i Mirsut. La Comissió de la Falla Portal de Valldigna ha escollit com a regina infantil del foc de l'any 2012 la fallereta Vera Solsoni Tormos, que ve acompanyada pel falleret Ivan Lunat i Esquivuela. Senyores, senyors, fallera major infantil de la Falla Portal de Valldigna per a l'any 2012, Neus Pagès i Serra. De la Falla Portal i ens agradaria que ens contares com has viscut el teu regne. Bona vesprada a tots. Ha sigut per a mi un gran plaer i orgull portar aquesta distinguda banda que m'ha acreditat com a fallera major infantil de la Falla Portal de Valldigna de l'any 2011. Poder descriure totes les diverses viscudes aquest any seria molt llarg i simplement voldria resumir-les amb unes paraules. Agraïment i estima. Moltes gràcies i fins sempre. Visca Tavernes, visca les falles i visca la Falla Portal!
president Vichenko acompanyarà Alicia al seu lloc d'honor. Estava tan nerviosa que no podia ni parlar. Després de la telefonada anàrem al casal, on la comissió ens estava esperant a Mariam i a mi. Ahir van començar tots els preparatius. Demanar proclamació i esperar amb molta paciència que es dia, el dia de la presentació. Per fi ha arribat i ja solo fallera major infantil. Espero compensar el vostre esforç de la millor forma possible, que és portar ben alt el nom de la nostra